Sunflowers, a l'Ello Combo del Món! Hola, què tal? Estem a l'aula de Mini Combo i som al Combo Sunflowers amb la professora Espe, la Clàudia, que està nena d'aquí, la Gisela, jo, la Berta, la Cèlia i la Ona. Que està en aquest combo, he tocat el baix, la bateria i he fet cant, i he cantat. Jo aquest any he fet cant i he fet push. El push són botonets que cliques i fan diferents sorolls. És very happy. Un assaig de combo pues, comença que les profes te diuen una cançó per fer o que les ho trieu tots. Llavors després triem també, cadascú tria el seu instrument, el que vol. Bueno, també, per exemple, jo dels meus instruments són piano i cant, però en canvi en aquest combo he fet bateria i baix. I no tenia ni idea i pues, ho he pogut fer. So bueno, jo he tocat la bateria i ara estic tocant la guitarra elèctrica. Jo en aquest combo he tocat el piano i he cantat. Pel concert de final de curs ens hem preparat unes cançons i perquè quedi més animat pues, hem fet una coreografia a les cantants. Al festival de final de curs tocarem I Wanna Be Your Slave, Amor con Hielo i All About That Bass. Thank you for watching this video!